I used to hold since you went away. The days roll on, and soon I'll hear all winter song. Bé, en primer lloc, us voldria donar les gràcies a tots per ser aquí. Realment avui és un dia maco, molt entranyable per tota la gent de la Fundació Oncolliga, de la Lliga, perquè veure un menjador com aquest poques vegades es veu. Reunir al voltant de 800 persones no és una cosa fàcil. Bé, en primer lloc voldria donar les gràcies a en Josep Puigbó, que, tal com deia ell, el primer any, fa 15 anys, va ser aquí, i avui ha tingut ganes d'acompanyar-nos un altre cop, el qual és molt i molt maco. Benvinguts a aquest sopar que commemora aquest any els 20 anys de la Fundació Oncolliga Girona, Lliga Catalana d'Ajuda al Malalt de Càncer. Aquest és el 15è sopar consecutiu que organitza Oncolliga, que ha anat aconseguint amb el pas dels anys, amb el pas de molts anys, ha anat teixint moltíssimes complicitats. L'acte d'avui n'és un exemple ben clar, complicitats a casa nostra entre treballadors, familiars, voluntaris i amics com els que avui ens acompanyeu per aconseguir el que encara avui sembla, si no impossible, molt difícil, que és guanyar definitivament la batalla al càncer. Quan vam començar, que suposo que no teníem aquesta percepció de la consciència, era ajudar, que sempre ha estat el nostre lema, ajudar, ajudar, ajudar. Ens promocionàvem molt poc, perquè ens semblava que era treballar. Ja ens va donar bon resultat, perquè al final la gent ens va conèixer i ens va entendre, però també necessites fer-te promoció, fer-te conèixer per poder arribar a tanta gent, però sense perdre mai la consciència de ser conscient d'ajudar. Només es veu bé amb el cor. El que és essencial és invisible als ulls. Estimar. He après a estimar i ser estimada per tothom. Oncolliga és un equip valent i responsable. Per mi, l'Oncolliga és com una gran recepta, on tots els ingredients són imprescindibles. L'Oncolliga és un regal. He après a estimar massa vida, fins i tot quan sa vida fa mal. Un gran equip amb enorme vocació i un mateix objectiu, això és la Fundació. Per mi l'Oncolliga és una farga en la que es fon el desànim i l'abandó. Dóna'm la teva mà i jo et donaré la meva. D'implicació, coherència i acolliment. En cada relat, en cada vivència, hi ha una lliçó de vida. L'Oncolliga és un punt de trobada de diferents sensibilitats que, com petits rierols, conflueixen en un gran riu de vida i esperança. Orgullosa i agraïda em sento de poder formar part d'aquest equip. Poder ajudar els pacients i els seus familiars, tant a nivell professional com personal, en una etapa difícil de la seva vida. Oncolliga, la força de la voluntat. L'Oncolliga em fa sentir tan vulnerable que em connecta amb la vida. Sentiments, generositat, humilitat, esforç i lluita. Orgull de formar part d'Oncolliga. I la millor recompensa, una abraçada. Moltes gràcies.
ens va venir a veure i ens va demanar si podíem anar a cantar una cançó pel seu fill, que estava tenint leucèmia i li quedava molt poc, i vam anar, i és d'aquells pocs moments de la vida que no es dona sentit a la feina que fas. Vull dir que en cert moment em vaig sentir una vegada molt identificat amb la feina que feu tots vosaltres. Bé, faré una cançó que es titula Nunca volverás a lavarme los gallumbos. La terra humida escric, nena, estic boig per tu. Passo els dies esperant. No us sento bé! i perquè aquests 20 anys en representin molts més en el futur, enhorabona a la 1, a les 2 i a les 3. Felicitats!